Malgrat tot, tinc una filla que és jove, bella i intel·ligent. Ja la coneixes? Voldria que te casessis i així, quan em convertissis en el seu espòs, series el meu hereu i el meu fill. Rumia el que t'he dit i fes el que te dicte el cor. Em sentia emocionat i no encertava a trobar les paraules per agrair-li tanta bondat. La filla del xec era molt bonica i havia heredat la saviesa dels seus avantpassats. Així doncs, també vaig acceptar aquella oferta i m'hi vaig casar. No puc descriure amb paraules com em vaig ser de feliç a partir d'aquell moment. La meva esposa i jo vam viure feliços i en pau a casa del seu pare fins que el vell va morir. Aleshores, vaig heretar els seus béns i va començar per a mi una època de gran activitat perquè els comerciants em van nomenar el seu xec. Ben aviat vaig conèixer tots els racons de la ciutat i els seus habitants. No obstant això, passava una cosa que era tot un enigma per a mi. Cada 4 setmanes, la nit que hi havia lluna nova, els homes de la ciutat es transformaven, se'ls enfosquia la pell, es naixien ales a l'esquena i s'elevaven cap als núvols com els ocells. A la ciutat només hi quedaven les dones i les criatures. Una nit de lluna nova, em vaig acostar a un home i li vaig proposar: deixa'm venir amb tu. Aquestes ales són fortes i ens poden aguantar a tots dos. Això és impossible, va replicar. A còpia d'insistir-hi, el vaig convèncer. Em va fer asseure a l'esquena, va estendre les ales i ens van dirigir cap als núvols. Vam perdre de vista la ciutat i vam arribar fins a la volta celeste. Volàvem a tanta altura que vaig sentir com cantaven els àngels del Senyor. Loat sigui Allah, vaig exclamar meravellat. En pronunciar aquestes paraules, de sobte vam veure una gran flamarada i els homes voladors es van dispersar. El que em duia a mi em va deixar anar al cim d'una muntanya i em vaig quedar sol, molt lluny de qualsevol lloc habitat.